Com us explicàvem en titulars, la temporada ja s'ha acabat per la majoria d'equips de casa nostra i ara el que toca és mirar quins són la confecció dels equips de cara a la propera temporada. Per això, des d'avui i fins al final de temporada, fins a les vacances d'estiu, us anirem explicant els moviments que hi ha a diferents clubs de casa nostra. Començant pel CAC7 Balomano Granollers de Robert Cuesta, que, com us explicàvem abans, ha incorporat a 3 jugadores. També ha donat la baixa a unes quantes. La més recent, la baixa, la no continuïtat de l'extrem Ona Veguer i, per tant, té feina als despatxos per confeccionar l'equip de cara a la propera temporada. Una temporada on, a més, les granollerines tornaran a Europa. Després d'aconseguir la permanència matemàtica a la Lliga Guerreras Iberdrola, amb la victòria a casa amb el Grafometal La Rioja el passat 20 de maig, i tancar la temporada amb una ajustada derrota a la pista del Gurpea Onac Azparren Gestión, el CAC7 Balomano Granollers treballa ara als despatxos per acabar de confeccionar l'equip per la propera temporada. Una campanya 2023-2024 que serà doblement exigent per l'equip, ja que suposarà el retorn a Europa de les granollerines. Amb encara marge per endavant, la directiva i l'àrea esportiva treballen per cobrir les nombroses baixes que s'han produït a finals d'aquesta temporada. La més destacada, la de l'extrem Ona Veguer, que va anunciar la setmana passada que no continuarà el primer equip de Robert Cuesta i posa rumb a Alemanya. D'aquesta manera deixa orfe l'extrem esquerre, que també pot cobrir Ona Vila, que ha jugat en aquesta posició, tot i haver-se prodigat més a la primera línia aquesta temporada. L'extrem esquerre, doncs, busca nova inquilina fixa. No és l'única posició que s'haurà de reforçar, ja que l'extrem dret també es queda sense una de les seves peces, la de la granollerina Imen Benchayap, deixant a Anna González com a única extrem per la dreta, tot i que Jana Castanyera també s'hi podria prodigar, encara que on ha brillat a Granollers ha estat a la primera línia. Una primera línia que ja no comptarà amb la brasilera Maria Grazielli Brasil, que ha estat reemplaçada per la també brasilera i exgranollerina Júlia Guarieiro, que torna a l'equip després d'una temporada a Romania. Torna així un dels referents ofensius de l'equip de Robert Cuesta, autora de fins a 337 gols des del 2018 i fins la passada temporada. Tampoc seguirà Gabriela Clausson-Vitolo ni Sabrina Santos. El pivot enguany l'ocuparan Paula Milagros i Cristina Polonio. Polonio arribarà a Granollers procedent del Superamara Vera Vera i ha de convertir-se en tot un referent de l'equip des de la línia de 6 metres. Una altra de les baixes significatives l'hem de trobar a la porteria, amb l'adeu de la portera madrilenya Nicole Wiggins. El seu forat, difícil de cobrir, l'ocuparà la portera brasilera de l'Elx, Pamela Rodríguez. Portera jove i amb projecció que estarà acompanyada per la francesina Marta Mera. Queden encara posicions a reforçar i moviments de mercat per fer, tenint en compte, a més, les possibles jugadores que podrien pujar des de baix. Jugadores com Martina López, Kadia Pujalú o Gundo Gassama. Conegudes les baixes, coneixem també ja les altes, però anem a conèixer una miqueta més en profunditat aquests 3 fitxatges del CAC7 Balomano Granollers, començant per el de Júlia Guarieiro, que torna a casa i arriba en la seva segona etapa. La brasilera va néixer a São Paulo el 24 de juliol de 1995 i, com dèiem, ha marcat en els 4 anys que va ser a Granollers fins a 337 gols. Pot jugar tant en atac com en defensa, tot i que destaca en atac, evidentment, i afrontarà la 5ª temporada a Granollers en el que és la seva segona etapa. Guarieiro és, sens dubte, un dels fitxatges destacats. Tota una sorpresa al seu retorn després del seu pas per Romania. Un altre dels fitxatges important també, el d'una nova pivot, la pivot del Superamara Vera Vera, Cristina Polonio. Aquí la teniu. Nascuda a Sevilla el 20 de juliol de 1998, és una jugadora polivalent, però sobretot destaca per ser una especialista defensiva. Autora de 22 gols amb el Superamara Vera Vera aquesta temporada. Com dèiem, sobretot destaca com a especialista defensiva, tot i que en atac també aporta els seus gols.
I per últim, el tercer fitxatge que ha confirmat el CAC 7 Balomano Granollers, el de la portera que donarà relleu a la Nicole Wiggins. Ens referim a Pamela Rodríguez, que aquesta temporada ha hagut de competir a l'Atlético Elche amb la Nicole Morales. La brasilera té 24 anys i ha jugat dues temporades, com dèiem, a l'Atlético Elche. Aquesta serà la segona experiència a un club de la Lliga Guerreras Iberdrola després d'aquestes dues temporades viscudes a Elx. Aquests són els tres fitxatges del CAC 7 Balomano Granollers. A mesura, evidentment, que en vagin apareixent de nous, us ho anirem explicant. I com us dèiem, d'aquí fins a les vacances d'estiu, us anirem desgranant les novetats, les baixes i les altes dels equips de casa nostra. Un dels equips que presentarà també novetats la propera temporada és el Club de Futbol Olímpic La Garriga. Ahir us ho explicàvem i us tornem a refrescar la memòria avui. I és que els garriguencs ahir feien oficial la creació del seu primer equip sènior femení de futbol a 11. Avui és un dia molt important per l'Olímpic. Fa temps que ho estàvem esperant. Una nova etapa està a punt de començar. Us esperem la propera temporada a l'Olímpic La Garriga. Volem la grada plena. Som-hi, Olímpic! Som-hi! Amb aquest vídeo ha presentat avui el Club de Futbol Olímpic La Garriga el seu primer equip sènior femení de futbol a 11. Tal com avançàvem fa unes setmanes, els garriguencs han obert les portes de les jugadores del Figaró, que es van posar en contacte amb el club per sondejar la possibilitat d'unir-se a l'estructura de l'Olímpic. Un pas important que el club va estudiar seriosament i que després de parlar-ho amb el Figaró i amb el compromís que totes elles acabessin la temporada en el seu club d'origen, va acabar acceptant la proposta. Amb la temporada acabada, s'ha materialitzat aquest primer sènior femení de la història del club. A veure, és el primer equip sènior de futbol 11 femení perquè els dos que van haver-hi anteriorment eren de futbol 7. Vull dir que sí que és un agravant, o sigui que és, la veritat és que no s'havia tingut mai, diguem, un sènior femení de futbol 11 i la veritat és que estem molt contents. Segons explica el president de l'Olímpic, Francesc Cervantes, les relacions amb el Figaró continuen sent igual de bones que sempre i la creació del sènior femení és un pas més en l'aposta del club, que tot i amb això veu limitat el seu creixement per l'espai de què disposa. Tot i amb això, el nou femení ha de ser un mirall per les jugadores de la base. Aquest any hem tingut, diguem, un aleví infantil i un cadet. De cara a la propera temporada tindrem dos cadets i un aleví infantil. Llavors, això què et dona? Et dona, diguem, per poder treballar bé, anar augmentant, o anar, augmentar no podem augmentar molt perquè tenim, diguem, el que tenim de camp, però vull dir que almenys que tinguin una projecció de cara a tenir una imatge a la part de dalt, que és el primer equip. Un equip que jugarà la propera temporada a la segona divisió. La creació d'aquest històric sènior femení arriba més en el millor moment possible, en l'any del 75è aniversari de l'entitat garriguenca. Precisament aquest divendres, l'Olímpic La Garriga inaugura una exposició dels 75 anys d'història del club. Doncs precisament qui millor ens pot explicar tot el que envolta aquest nou sènior femení del club és el coordinador del femení de l'Olímpic La Garriga, el Josep Oliveres, que ja tenim a l'altra banda. Què tal, Josep? Bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal? Moltes gràcies per convidar-me a poder explicar aquest nou projecte tan engrescador que tenim entre mans. Escolta'm, Josep, vaja, que important i que maco també, no?, el fet de poder tenir un sènior femení per primera vegada en la història del club, tot i que el Presi ens deia que ja hi havien hagut femenins però que no eren de futbol a 11. Aquest és el primer de futbol a 11, oi? Correcte, correcte, sí, sí. La veritat és que estem molt il·lusionades, que és un tema que portàvem entre mans ja des de fa un parell d'anyets i finalment aquest any el podem portar a terme i el que et comentava, molt contentes de que creiem que un poble com la Garriga, amb la de quantitat d'habitants que té, mereix també gaudir del futbol femení amateur en aquest cas.
És, sens dubte, un impuls, un nou impuls per al femení aquí a l'Olímpic La Garriga. Ens explicava el Presi que fins ara teníeu dos equips i que ara aquesta temporada que ve tindreu quatre, doblareu, perquè tindreu, si no erro, un cadet més a banda d'aquest sènior, oi? Correcte, correcte. Estem en un punt del futbol que estem intentant donar passos lents però ferms en aquest sentit. Llavors, cada any portem una dinàmica molt positiva incorporant nous equips femenins en el club. I com bé comentaves, doncs, l'any passat teníem dos equips i l'any que ve en tindrem quatre, perquè bueno, cada vegada això és més la demanda que hi ha de noies que tenen ganes de jugar i de passar-s'ho bé i aprendre el futbol. Josep, què suposa per les nenes, per les més petitones del club? Què suposarà tenir aquest mirall, no? Aquest sènior femení? Doncs la veritat és que amb les que hi he parlat estan molt i molt il·lusionades, perquè al final és tenir un referent dins del club, és poder venir els dissabtes o els diumenges de la tarda a veure noies jugar a futbol en el teu poble. De fet, hi ha quatre d'elles que jugaran en aquest primer equip, que són entrenadores d'equip de futbol base femení, i per tant és com dir, puc venir al camp a veure la meva entrenadora jugar a futbol, i a més jo crec que això, aquest nou equip, aporta molta solidesa al projecte, perquè si no teníem primer equip femení, hi hauria algun any que les noies haurien de marxar a altres pobles perquè no podrien tenir continuïtat dins el club. I amb aquest equip doncs els donem aquesta continuïtat i aquestes ganes de poder seguir aquí fins que vulguin i fins que estiguin amateurs. El Presi ens comentava, vaja, no tenim massa capacitat de creixement en el femení, però no per no tenir-ne ganes, sinó per una qüestió d'espai, no? Hi ha l'espai que hi ha el camp, llavors créixer en aquest sentit. És possible o no és possible, Josep? Totalment. És una barrera que ens estem trobant molt forta, però no és una barrera que jo diria que tenim en el futbol femení, sinó és una barrera que tenim a la Garriga en el futbol en general, perquè hi ha molta demanda, tant de més nois com de més noies per venir al nostre club, per formar part de nosaltres, però és que no tenim espai. Al final és fonamental que nosaltres assegurem una qualitat d'entrenaments i no podem posar 100 persones entrenant a la mateixa hora, per exemple. Llavors, és totalment necessari que la Garriga inverteixi en un camp de futbol nou i en noves instal·lacions per poder seguir creixent, en aquest cas, tant en el futbol masculí com en el femení. Estic seguríssim que si tinguéssim més camps hi hauria molta més gent que es apuntaria. Què espereu d'aquest equip que començarà, si no erro, a la segona? Comença a segona. Quins objectius us marqueu? Entenc que primera temporada allò d'adaptació i tal, o no, hi aneu de cara a coses maques, a coses grosses? Al final, l'objectiu és que s'adaptin al club, s'ho passin bé, gaudeixin, formin part del que és l'Olímpic La Garriga, però tampoc ens enganyarem i els objectius futbolístics o esportius en aquest sentit són grans. Anem a per totes. No és un grup de noies que comença des de zero que no ha jugat mai, sinó totes porten uns anys ja jugant a futbol. Llavors, crec que els primers mesos serà molt important per crear cohesió entre elles i grup, i llavors sí que ens haurem de, quan anem a fer els resultats, ens haurem de marcar els objectius esportius. Però apuntem alt perquè és el que et dic, són noies amb experiència i amb molta qualitat. Doncs mira, quasi que m'ho treus de la boca, perquè et anava a preguntar com definiries, no, aquest grup de jugadores que formaran aquest sènior femení. Com definiries aquest equip? Jo el definiria un equip, sobretot, molt i molt il·lusionat. He coincidit amb elles un parell o tres vegades concretament, i des del primer dia m'han mostrat les ganes de voler començar ja, d'involucrar-se en el projecte, d'estar a la disposició de tot el que necessitem, i al final crec que serà un grup molt, molt maco que podrà fer coses molt importants en el club i en el poble. Doncs escolta'm, Josep, moltíssimes gràcies per haver atès la nostra trucada. T'hem atracat una miqueta avui, eh? T'agraïm molt que hagis fet aquest peron, eh?
disculpar les condicions i la imatge i el so, però bueno, m'heu engaixat en un moment d'entrenament que m'ha parat un rato i això ha fet que la qualitat d'imatge sigui més dolenta, però agraïm-vos moltíssim l'interès que heu posat i la visibilitat que esteu donant en el futbol femení en aquest sentit. Moltíssimes gràcies a tu, Josep, i molta sort amb aquest projecte del femení de l'Olímpic La Garriga. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. El Josep Oliveres, el coordinador del femení de l'Olímpic La Garriga, contents com mai perquè han aconseguit formar el seu primer equip sènior femení en la història del club i hem de matisar sènior femení en futbol A11. I acabem els esports d'avui parlant encara d'esport femení, parlant de natació artística. I és que aquest cap de setmana passat es va dur a terme a Oviedo les World Series, que van tenir una àmplia representació vallesana. La selecció espanyola absoluta de natació artística, formada per diverses nedadores vallesanes, entre les que s'hi troba Txell Mas, del Natació Les Franqueses, Mireia Hernández, Judit Calvo i Valeria Parra, del Natació Granollers, han aconseguit grans resultats a la World Cup disputada a Oviedo aquest passat cap de setmana. L'equip espanyol, capitanejat per Txell Mas, s'ha proclamat campiones de les World Series amb una gran execució de la rutina tècnica, molt ben valorada pels jutges de la competició. També Mireia Hernández, del Natació Granollers, ha penjat medalla en aquesta competició. Hernández, fent parella amb el nedador del Callípolis, Denis González, s'ha penjat la medalla a plata en duet lliure mixt a la superfinal de la World Cup. De la seva banda, Judit Calvo i Valeria Parra, totes dues nedadores del Club Natació Granollers, han acabat a la segona posició amb l'equip lliure, quedant just per darrere d'Israel. Espanya s'ha proclamat campiona en el podi general de les World Series en penjar-se 4 medalles d'or i 4 medalles de plata, superant àmpliament a la segona classificada, la selecció d'Israel, que s'ha penjat 2 ors i un bronze. A la tercera posició del podi hi ha acabat el Japó, amb 2 medalles d'or. Grans resultats que confirmen el bon treball que realitza la selecció espanyola i que de ben segur referma les opcions de les nedadores vallesanes de continuar amb la selecció.